Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. Avui dilluns toca donar un cop d'ull al més destacat del cap de setmana, sobretot els que són la nostra portada en el món de l'esport a la comarca. I ja aventuro que hi ha molt més males notícies que no pas bones. Això no vol dir que no s'hagin fet bons partits, però sí que directament els tres grans equips, Club de Futbol Vilanova i dos primers equips del Patí, són tres derrotes. Jordi Martí Tor, què tal, com anem? Molt bé. Els uns que es compliquen la vida per estar dalt i els altres, evidentment, que segueixen complicant-se-la i cada dia l'abisme està més a prop. Sí, sí. Mals resultats pel Club Patí Vilanova i sobretot el masculí, que amb la derrota a Vilafranca, sumada a la victòria del Barça, doncs fa que ho tingui complicat. El Barça juga contra el Raspeig, de seguida ho repassarem, però el problema és que tu no aconsegueixes sumar gairebé enlloc. Evidentment, arrossegues. Arrencarem, però, per primera catalana, perquè ahir a la tarda jugava el Club de Futbol Vilanova a Valls, i compte, marcadors són aquests de la jornada, l'equip va perdre 2-1, i per tant va encadenar la cinquena derrota seguida a domicili. És un Vilanova de Doctor Jekyll i Mr. Hyde, perquè a casa són 6 victòries seguides, però fora de casa, coincidint amb haver visitat el Camp del Gavà i, a part, els 4 camps dels 4 primers classificats, traient d'aquest engranatge, evidentment, el propi Club de Futbol Vilanova, doncs el balanç és dolent. La resta de marcadors, Martorell 1, Gavà 1, Alcallà 0, Mollerussa 0, Rapitenca 4, Atlètic Lleida 2, era el gran partit de la jornada, Vistalegre 0, Viladecans 1, un gol només iniciat d'Albert Lara, li va valer al Viladecans per endur-se els 3 punts en el derbi, Vistalegre és el proper rival dels vilanovins, Tàrrega 0, Alcarràs 0 i Borges Blanques 2, Solsona 1, l'Igualada descansat, la classificació l'encapçala la Rapitenca, que ara mateix, per tant, ja fins i tot amb aquesta jornada que ha de descansar, dependria d'ella mateixa per ser campió, 37 punts, a més d'un partit, a 4 punts està l'Atlètic Lleida amb 33, també Viladecans 33, el Club de Futbol Vilanova en té 32, i el que dèiem, el Vall s'ha guanyat el mèrit, després de guanyar la setmana passada el Viladecans i aquesta el Vilanova, a enganxar-se i a convertir aquest top 4 de tota la temporada en un top 5 de candidats a la primera posició. Tanquen, per aquest ordre, Solsona, Gavà, Borges Blanques i Vistalegre. La setmana vinent, el Vilanova, per tant, rep la visita del CUE a casa. El que sí que sembla, però, és que amb aquesta bona dinàmica a la Rapitenca, la cosa ja queda entre dos, vull dir... Vols dir Rapitenca i Atlètic Lleida? Rapitenca i Atlètic Lleida. Uns perquè hi han descansats i, per tant, doncs, podia sumar aquests 3 punts, però comptant que la resta han de descansar i aquests 4 punts de marge que té la Rapitenca... Sí que és veritat que venia de 2 empats seguits la Rapitenca, i això la fa humana, d'alguna manera, però també és veritat que dona la impressió que en els dies contra els rivals més importants, l'equip està donant el do de pit i, per tant, està sumant punts. És una miqueta el que ahir, per exemple, va fer el terreny de joc al Club de Futbol Vilanova, perquè és veritat que arrossegava 4 derrotes seguides fora, però no en totes. L'equip havia jugat malament. De fet, la primera, Viladecans, l'equip està millor que el rival, però acaba perdent per una errada individual. Doncs ahir el Vilà, versió... de notable molt alt del Club de Futbol Vilanova, molt ben plantat al terreny de joc, gairebé no concedint aproximacions a un equip, la Unió Esportiva amb Valls, amb Manel Cazorla, que li agrada tenir la pilota, que li agrada remenar-la, que li agrada ser, a partir de la possessió, un equip ofensiu, però que va tenir poquetes aproximacions, aquesta centrada xut i poca cosa més en una primera meitat on no va ser excessivament exigit Mario Méndez. Tampoc a l'altra banda Albert Alfonso va tenir massa feina, però quan la va tenir la va resoldre bé, aquesta acció d'Alejandro Pasco per l'esquerra. Hi ha un rebot pel mig i està a punt de caure-li en safata a Mati, al Club de Futbol Vilanova, que ho intentaria també en filigrana de Dani Antolínez, fora de banda de Saldanya, pentinava Mir i Antolínez com pot, acrobàticament, acaba rematant a les mans del porter vilanoví, que seria protagonista. I dic sí vilanoví perquè Albert Alfonso és de Vilanova i la Geltrú, però no ha jugat mai al primer equip del Club de Futbol Vilanova i després de passar per l'Igualada o pel Lleida B, ara el tenim a Valls. Ja va ser important la seva actuació en l'anada i aquí té una taca negra. És en aquesta jugada. El Vilanova pressiona, a Mir se la creu, Albert Alfonso s'adorm i s'adorm tant que quan se n'adona té mira al davant, intenta desviar la bola, però evidentment se l'empassa i el rebot vol la fortuna que li acabi donant direcció a porteria. És un 0-1 que donava premi, de la manera més surrealista de la història, segurament, de la manera més rocambolesca, a una primera meitat molt bona, molt sòlida dels vilanovins. Jo no acabo d'entendre com triga tant, no?, en treure-la, però mira, està molt llest Amir, que arriba i patapà en cap dins.
És un gol que arriba al tram final, minut 42 de la primera meitat i que, com dèiem, arrodonia la bona feina al terreny de joc al marcador, que no sempre passa. Marcador al descans 0-1 i Manel Cazorla, que directament va tirar de revolució. Triple canvi al descans, van entrar un ex-Vilanova com Ramon Miranda i també van entrar Joan Nin i Xavi Toldrà i aviat li va donar premi. Abans que el Valls millorés el joc, ja va trobar l'empat perquè és en el primer minut de la represa quan aquesta falta lateral que penja Caco troba l'home més en forma. El davanter centre i màxim golejador del Valls, que és Riqui Nogueira, errada defensiva del club de futbol Vilanova que li acaba costant l'empat a 1. Un Vilanova que, malgrat això, no va acusar el cop, va tenir dues ocasions molt clares, una d'Edgar Dobles, 1-1, treu bé Albert Alfonso aquesta segona que hem vist de Toti, i el partit es defineix en aquesta acció. Li guanya en l'esquena Saldanya, Xavi Toldrà acaba fent un dribbling sec que deixa fora de la jugada Àlex Iloye i l'acció acaba amb un xut que acaba convertint-se en el 2-1. Quedava un quart d'hora pel final, la rematadeta amb Rosca acaba entrant molt pel mig de la porteria, Mario Méndez s'estira, però no hi arriba, cobreix més aviat el primer pal i el partit que acabaria així, malgrat que en el 90 i Vilanova, Mati va estar a punt de tornar a fer una de les seves, el xut des de 30 metres i torna a volar, sí, Albert Alfonso, el porter vilanoví, que la primera meitat surt retratat en aquella acció, deies, sembla que Mir va venint, va venint, i quan el té sobre, igualment, intenta rebutjar i se l'empassa, però a la segona meitat li treu un mà a mà a Edgar Dobles, que no hem pogut veure en les imatges perquè no va quedar enregistrat, i després també l'acció a Toti i aquesta última rematada, que va molt centrada, però clar, la paràbola que enganxa és de les que o voles i la toca amb la punta dels dits, o el Vilanova empata en el 90 i Vilanova. Tot allò que queia del costat del Vilanova a la primera volta, ara no ho fa. I per tant, per això, és la raó d'aquest Jekyll i Hyde, que dèiem. I una llàstima, perquè al final és això, que estàs perdent aquests punts, estàs jugant bé, no ho materialitzes, i al final tot es complica. No és ni el primer partit ni l'últim, on el Vilanova haurà fet un bon paper al terreny de joc, però haurà marxat de 8. També és veritat que estàvem acostumats a que no passés. Ara és un moment de pica pedra, i és evident. Jo discrepo una miqueta del que deies. Jo penso que encara hi ets a temps. Sí, perquè els de baix també demostren que et compliquen la vida. No és una lliga on hi hagi massa despenjats, ni per dalt ni per baix, i penso que, igual que l'Atlètic Lleida s'ha deixat 3 punts a la Devesa, que se'ls pot haver deixat, evidentment, se'ls deixarà en altres llocs. El problema és que el Vilanova possiblement també se'ls deixi. Però bé, això està per veure. Escollim els millors? Va, anem. MVP en Frankfurt, el sortidor. Doncs tres noms propis del gran partit del Vilanova. Un Vilanova una altra vegada farcit de baixes. No hi era, per exemple, Luca Zarce. I veurem si pot ser aviat. Un puntet per Amir González. Va ser un dels representants d'aquesta davantera en Pasqua i també Edgar Dobles, que van treballar moltíssim, van recuperar molta bola, van pressionar la sortida i, evidentment, com a mostra, un botó. El gol que avançava els vilanovins. 2 punts per Dani Antolínez. Va ser el migcampista més bregador, el més ficat en el partit. Va tenir fins i tot també arribada a porteria. Va fer una primera meitat d'excel·lent. Dani Antolínez a la segona meitat va estar notable, per tant, partides de l'Arbós. I 3 punts per Víctor Miranda. Ho dèiem l'altre dia, quan al seu costat sempre brillen els jugadors que té, digue-li Aleix Semur quan és Semur, digue-li Iloye o digue-li evidentment Luca Zarce, és que Miranda és l'autèntic baluart. I ahir va fer un recital en defensa, en anticipació, en joc aeri, va ser la principal arma d'un Vilanova que, això sí, es va quedar marxant de 8. Luca Zarce encara encapçala la classificació de l'MVP. I no volem tancar perquè, evidentment, dèiem que hi havia un gran partit de la jornada. Pendents nosaltres del que fa Viladecans. Ara també el Valls s'ha guanyat el dret a que haguem d'estar pendent d'ells, però sobretot pendents del que passava a la Devesa. Partidàs impressionant a la ràpida i que, a més, es va començar a decidir. Molt aviat, minut 2, passada d'Edgar Samper i gol de Jordi Oribe, un dels màxims golejadors de la categoria, la rapitenca, per tant, que colpejava primer davant l'Atlètic Lleida. La rèplica és aquest golaç imparable de Mateu Bibiloni, un gol que arriba al minut 10, però no en tindria suficient la ràpida i, malgrat encaixar el golaç de Bibiloni, res hi pot fer. Dan Reverter, el porter, aviat tornarien a avançar-se en aquesta acció. Compte amb la sortida de Joan Marc, perquè en principi és bona, però Edgar diu, té, que te l'envio des d'aquí. Patapum, barraca, el primer toc, 2-1. Que sutil, vaya dos golaços. I a la mitja hora la rapitenca encara augmentaria l'avantatge perquè a la sortida d'un corna, en una primera jugada no, però la jugada continua i al final se l'acaba quedant, fixa't, la rematada creuada i el segon pal, Patxo, sol, lliure de marca, fa el 3-1. Així arribava
el partit al descans amb la Rapitenca, directament fent aquell pas que necessitava per superar l'Atlètic Lleida, un 3-1 que es convertiria en el quart, pilota a la banda esquerra, la passada de la Mor i Sant Perés, on han de ser els killers. A boca de canó, bé en la desmarcada i millor a la finalització. 4-1 per la Rapitenca, el marcador acabaria maquillant-lo entre cometes a l'Atlètic Lleida amb un llançament de penal del defensa golejador de Joel Chiné. Al final, 4-2 i, evidentment, era un duel directe si el Vilanova hagués fet els deures. Però, noi, això no va de possibilitats, sinó de realitats. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Saltem ja directament a l'hoquei patins i marxem als marcadors d'hoquei Lliga Plata. Són els següents a la poliesportiva. Vilafranca 4, Patí, Vilanova 1 i la resta. El Taradell i l'Alpicat, duel entre equips de dalt, empat a 3. El Vic i el Ribes, que també empataven a 3. I després, victòria del Xum, 8-2. Va com un tir l'equip de Massanet, va guanyar el Sant Just. El Sant Cugat també, 6-3, va guanyar l'Olot. I el Barça B, 2-0, va guanyar el Raspeig. Un resultat que no li ha anat gaire bé al Vilanova, perquè per dalt està tot molt apretat, amb Sant Cugat, Massanet i Vilafranca, doncs separats només per un punt, tot molt ajustat, però per baix el Vilanova ja té el Barça B a 8 punts. I n'ha sumat 6 en tota la temporada. Correcte, la cosa es complica, a més el gol haveràs perdut, per tant n'has de fer 9. Ho té molt complicat el conjunt vilanoví, que com dèiem està en zona de descens de categoria. Cada vegada, amic, pinta pitjor. Sí, sí, sí. Evidentment, haguéssim desitjat que guanyés el Raspeig i això, com a mínim, ho deixava una miqueta més al marge. Però està... Matemàticament és possible, però... Jo... Que és de guanyar tot i esperar que atropegui el Barça. Sí, sí, has de fer amb aquestes 6 jornades que queden, doncs has de guanyar com a mínim 4 partits. I això és molt complicat quan n'has guanyat una en tota la temporada. Així de malament estan les coses, així de complicades estan per un club Patí Vilanova que no va estar malament a la poliesportiva, sobretot a la primera part, encara que el marcador no va deixar de ser un 3-1. No, clar, el marcador és un 3-1 i un 3-1 que ja es comença a posar favorable al rival als 50 segons de la primera meitat, perquè va ser ben d'hora, pràcticament a la segona jugada del partit, quan una bola a mitja pista doncs acaba significant el gol. Aquí tenim la jugada del gol, aquesta bola filtrada cap a Arnau Ribas, que li guanya bé l'esquena amb en Nacho Garrido i acaba rematant per marcar el primer gol. Un Vilanova que va tenir més ocasions. Jo penso que el marcador podríem dir que és injust al descans, perquè el Vilanova va fer més mèrits que no pas el Vilafranca per anar-se'n per davant el marcador, però al final no va estar gens encertat. Un Patí Vilafranca que hagués tingut l'oportunitat de marcar el segon amb aquesta directa, no va marcar, però sí amb la superioritat numèrica, Arnau Ribas, que la torna a agafar, amb Pol Ferrer, que s'estira esperant la rematada del primer pal i de primeres, com és habitual, però Arnau Ribas té la sang freda d'aturar-se i acabar driblant el porter reusenc per marcar el 2-0, que arriba al minut 9 de partit. Està molt sol, eh? I sí que és veritat que suposo que Pol Ferrer es llença perquè sap que té mitja porteria desguarnida i al final just li amaguen. Correcte, és a dir, que hi ha un desajust defensiu important. El Patí Vilanova, que podia haver escurçat diferències, però no va trobar porteria José López. Tot s'ha de dir, va fer un autèntic partidàs David Arellano sota pals. I el tercer arribava amb aquesta bona contra. Un Vilanova que es va volcar molt a l'atac, va deixar les esquenes desguarnides i aquí Tomàs Villares, que marcava el minut 15 el 3-0. Un Vilanova que, clar, arribava amb 3, però després, si no tornes, doncs al final... És un 1-3, eh? Aquest contraatac és superioritat, però de 3-1, pel Vilafranca. No pots exposar tant si estàs com estàs. Un Vilanova que escurçaria diferències. De falta directa, Nacho Garrido, que la clavaria a 14 segons del descans, marcava el que era el 3-1. El Vilafranca no les tenia totes. La segona meitat del Vilafranca és la segona meitat d'un equip que té molts nervis, que si arriba a marcar el Patí Vilanova al segon,
Compte amb el que hagués passat, perquè estaven molt nerviosos els vilafranquins. Van fallar aquesta directa, va tornar a estar molt bé Pol Ferrer. Clar, ens havies dit que el Vilafranca estava en un moment on havia perdut molts més partits en aquesta arrencada de segona volta que en tota la primera. I hi havia molts nervis, es notava a l'ambient. El Patí Vilanova va tenir aquest penal, també per intentar ajustar una mica tot, però l'atura ve David Arellano, no està encertat en Joan Lluís Mudarra, i el 4-1 la sentència que arribaria a 3 minuts pel final. Una bola de Joan Vázquez, que encara marxa bé, llença, sembla que la toca Nacho Garrido i acaba entrant, es lamenta el Pol Ferrer, però és, també el Nacho va tapar, com ha de ser el llançament, però amb la mala sort que li desvia, sembla que li acaba desviant la bola. Al final 4-1, un Vilanova que ho va intentar desesperada, va tirar una bola al travesser Gerard Bertran, que va sortir alguns minuts, va estar bé, i va tenir alguna ocasió per posar nervis a la banqueta a l'equip vilafranquí, però al final res de res. Tampoc Nacho Garrido, ni a la primera, ni a la segona, ni pràcticament la tercera. David Arellano li va tapar en tot moment les jugades. Doncs hem de repassar els millors jugadors, malgrat la derrota, la poliesportiva. MVP, Frankfurt el sortidor. Doncs va, li donarem un puntet amb en José López. Ho va intentar de totes les maneres. Potser a vegades amb massa jugades individuals, però va ser un dels clars referents del Patí Vilanova. Com ho va ser Joan Lluís Mudarra. No hi havia David Lecce, pràcticament el Vilanova va jugar amb un canvi mig i Joan Lluís Mudarra va jugar molts minuts i va estar prou bé en defensa. Ara, per mi el millor va ser Gerard Vergés. No li falta molt de forma física, les coses com són. Va patir moltíssim, però quan està a la pista es nota. Dóna sentit al joc, sap defensar amb el cos, sap donar una mica d'ordre i és una cosa que li falta amb horrors al Patí Vilanova. I com se l'ha trobat a faltar? Correcte. Perquè al final s'ha perdut un munt de partits i ara a remol. David Lecce i José López encapçalen l'MVP. Saltem a l'hoquei Lliga Femenina, on també hi ha derrota, però amb una sensació una miqueta estranya, sí, perquè segurament es va competir més del que podíem preveure. Marcadors de la jornada, Club Patí Vilanova 4, Gijón 5, a l'hoquei Lliga Femenina. Les Roses 1, Palau 5, Voltregà 2, Manlleu 8, Sant Cugat 4, Vigues i Riells 4, Mataró 4, Igualada Femení 4, aquest marcador fa mal al Patí Vilanova, Girona 0, Vilassana 11, i Liceo 4, Cerdanyola 2. El Cerdanyola és el proper rival del Patí aquesta setmana vinent. El Vilanova, que l'hem d'anar a buscar a la part baixa de la taula, té la permanència a 4 punts. El Mataró, que s'ha allunyat un puntet, continua la cosa pràcticament igual amb un Vilanova que, com tu bé deies, va tornar a plantar cara contra un dels cocos de la categoria. Però no, i aquí tothom pesca. Aquesta sí. Setmana el Mataró, l'altre dia hoquei Lliga Plata Sud, no sé qui. Clar, sí, aquí tothom aquí pesca. Aquí tothom va sumant puntets. Noi, no. Fas bona imatge, no sé què. A les casernes va passar això precisament, sí, que l'equip va estar molt bé. I, de fet, el parcial de la segona meitat és favorable al Patí Vilanova, si no vaig a... Sí, sí, si no vaig a... és un 3-1 favorable. Clar, sí, sí. Que tu li clavis un 3-1 al Gijón, malgrat que elles es pensin que el partit està guanyat, bla, bla, blu, blu, bli, bli, no deixa de ser una enorme actuació de les d'Enric Batlle. Sí, sí, estan competint molt bé i mira que el rival que tenien al davant aquest dissabte era dels que fan por, perquè el Gijón té ara mateix aquesta jugadora, Sara Roces, que anotava el primer gol del partit amb un estat de forma espectacular. De fet, aquí, amb aquesta rematada, la torna a enviar al travesser. És de les jugadores més perilloses que ara mateix hi ha a la categoria. Un Patí Vilanova, però, que mai li va perdre la cara al partit. Tu dius, es posa per davant el Gijón, pots baixar una mica els braços? No, l'equip d'Enric Batlle està demostrant que competeix fins a la sacietat i va anar-hi a per totes. Paola Pascual, que va tenir una tarda espectacular, anotava el gol de l'empat en aquesta falta directa que supera a les mil meravelles la Fernanda Hidalgo, la portera xilena del conjunt asturià. Un Gijón, però, que seguia arribant moltíssim, seguia arribant molt a la porteria que defensava Júlia Baldric, i un Patí Vilanova, doncs, que va estar molt ben defensa. Laura Manzanares va fer un recital. Júlia Baldric també va estar molt bé sota pals, mirant d'evitar les arribades del Gijón, però tu, un conjunt asturià que al final té molta qualitat, té moltes jugadores amb experiència internacional, amb experiència en la selecció, i al final això es nota. El 2-1 arribaria en aquesta ocasió, una bola que acaba desviant-se les Roces pràcticament a la frontal i acaba, doncs, sorprenent
a Julià Baldrich. Era l'1-2 i el Vilanova va tenir el partit allà fins pràcticament al final de la primera meitat. L'1-2 és el que hi ha al marcador, però és ja el tram final quan, en els últims dos minuts, quan Sara Roces marca, en aquest cas, l'1-3, rematant una bola al segon pal, també la desvia com pot i Julià Baldrich l'intenta treure, però no acaba de trobar porta. I després, amb aquesta bona arribada, que també marca l'1-4. Tot això, com dèiem, en els últims dos minuts de partit. Fins a llavors, el Vilanova havia aguantat, havia estat allà, havia mirat de competir i va estar, doncs, posant-li les coses molt complicades al Gijón, que això sí, clar, marxa ja amb un 1-4 i quan jugues contra un equip així, l'1-4 fa molt mal. Un conjunt vilanoví, doncs, que tindria ocasions, doncs, per anar entrant dins del partit, ja això sí, doncs, també encara amb el tram final de la primera meitat, però aquí Blanc en grill, entre que la toca Fernández Hidalgo i que la toca mig al travesser, també, doncs no acaba entrant aquesta bola de l'equip d'Enric Batlle a l'interior de la porteria. A la segona meitat, com dèiem, la cosa podia anar o de millora evident, d'imatge i també d'anar-se ficant en el partit, o directament que et caigués una tova. I aquest equip ja ens ha demostrat que té el caràcter com perquè no es desconnecti. Correcte, és això. Amb l'1-4 tu pots dir, bueno, ja pensar en el proper partit, mirar de no prendre mal, però anar a pensar, i el Vilanova en canvi no. Va anar per totes, va tenir alguna ocasió més, Paula Pasqual, per ampliar el seu marge golejador, no ho va aconseguir, però al final va acabar marcant el 2-4 amb aquesta acció d'oportunisme. Està per allà, s'endú aquesta bola dividida i acaba picant-la sutilment per sobre la portera del Gijón per anotar el que era el 2-4. És que això et volia dir, hi ha oportunisme, però després hi ha un gest de qualitat tècnica subtilíssim. Correcte. Has d'estar allà, però després has de definir com defineix Paola Pasqual, una Paola Pasqual que notaria el tercer també amb aquesta gran jugada, de punta a punta a la pista, coast to coast, i després sí que és cert que hi ha algun rebot, però remata a la perfecció el primer pal per marcar el que era el 3-4. Un 3-4 que posava nervis al conjunt asturià, però que va veure com Sara Lolo en aquesta jugada li trobava el primer pal a la porteria de Julià Baldrich per anotar un 3-5 que tornava a posar una mica de calma, però hi havia nervis pel conjunt asturià. No se l'espera allà la Júlia i en canvi li acaba enganxant. Però bé, va haver de guanyar dues vegades el partit al Gijón i això parla bé, com dèiem, de les vilanovines. Això parla molt bé. Una Paola Pasqual que aquí doncs acaba provocant aquesta targeta blava per Sara Roces i la mateixa Paola Pasqual, doncs, que seria l'encarregada de llançar i aquí no dribla, llença directament, arrossegant, sorprenent a la portera del Gijón per anotar el 3-5, i el 4-5, que deixava el partit molt ajustat. La va tenir Marina sense el final, però al final derrota d'un Pati Vilanova, que això sí va competir molt bé. Perquè al final faltaven dos minuts per acabar la primera part i anàvem 1-2, i amb dues jugades, aquí ens han fet dos gols, i el bo és que no hem sortit del partit. Hem tornat a la segona part, hem fet una gran segona part, i hem tornat a competir contra un equip dels de dalt, i el que hem de seguir és així, és la nostra línia, el nostre camí és aquest, i seguir treballant, millorant i jugar així. Amb Frankfurt el sortidor, les millors d'aquesta derrota a les casernes. Doncs va, un puntet per Marina Sensi. Va tenir el gol en dues ocasions, però més, està en un gran moment de forma. Bon partit de la Marina davant del Gijón. Dos punts per Laura Manzanares. És la jugadora que intenta posar una mica de seny en defensa i va fer un partidàs per tenir l'equip sempre allà. Ara, la millor, marcant 4 gols, Paola Pasqual. Claríssimament, partidàs de la vilanovina. Si arribes a puntuar, és Paola desencadenada i a més et serveix per endur-te un puntàs davant del Gijón, que no sé si les asturianes l'haguessin pagat. Paola Pasqual precisament és la nostra líder de la classificació. Va, rematem el cap de setmana d'hoquei amb el comarcal. La resta de marcadors són tots aquests. Va, som-hi! Doncs victòries a Primera Catalana per Sitges, 5-2 davant del Montbui, Vilanova B4, Espanyol B2, Castellà 1, Cubelles 2, Congrés C5, Vilanova C5, no va jugar el Ribes, sí van jugar Cubelles B i Ribes B, que van perdre 8-2 els cubellencs davant del Vilafranca C, i l'Olímpic Reus, que va guanyar 5-2 al Ribes. I a Nacional Catalana, derrota del Vilanova B davant del Caldes i empat del Cubelles davant del Malgrat.
Encara un detallet abans de marxar, és d'hoquei Lliga, del partit del Barça, però té accent vilanoví. Explica'ns. Doncs un partit on el Barça va aconseguir guanyar a l'Alcobendas 5-1, i diràs aquí, què ens importa, poca història, això. L'Alcobendas, que es va posar per davant, tampoc ens importa, però és que va debutar Joan Pasqual, el vilanoví, va debutar amb el Barça en hoquei Lliga, i a més ho va fer de manera espectacular. Un partit que el Barça no podia comptar amb Elder Núñez, per això va entrar el vilanoví en la convocatòria, i un vilanoví que va jugar els últims minuts de la primera meitat, ja amb el partit favorable al conjunt de Blaugrana, amb els dos gols que havien aconseguit, aquest d'Ignacio Alavar, per posar-se 1-2 i remuntar el gol dels madrilenys. Però després aquí apareix Joan Pasqual, que als dos minuts d'estar en pista, doncs ja té les primeres ocasions. Aquesta, agafant aquesta bola de Sergi Panadero per rematar a porteria, i després sí, doncs enviant-la al fons de la porteria per anotar el seu gol a hoquei Lliga. Bon debut de Joan Pasqual amb aquesta rematada a porta. Hem posat la repetició perquè ho pugui veure. Assistència de Panadero, eh? Assistència de Panadero, compte. Paraules majors, i aquí què veu fa per marxar. Rematada primeres, atura bé el porter, però després sí que acaba marcant. I encara ho faria millor perquè en la següent jugada, a la segona meitat, perdó, el Barça, doncs que, òbviament, ja guanyant i amb aquest avantatge, va seguir apretant, i aquí rematada Panadero i Joan Pasqual que la rep, i assistència perquè marqui Joao Rodríguez, i per tant, doncs, bon debut de Joan Pasqual amb aquest gol i assistència, un Barça que després ja guanyaria amb el gol de Bargalló, però bona presència vilanovina en el Barça. Ja gol i assistència. Això. Home, ens en vas parlant d'aquests nanos, sí, que van apareixent, sobretot en el filial del Barça, i per tant, contents que un vilanoví, correcte, pugui debutar a hoquei Lliga. Jordi, no hi tens per més. Doncs fins demà. Demà tornem al Dia Esports. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons. Adéu-siau.